Xiquets, sabeu on està el nord? Tots amb mi. A veure? Molt bé. Longitud nord, 39 graus i 28 mitjons. 11 segons. A veure, així que es trobem longitud oest, 0 graus, 22 minuts, 11 segons. Em presente. Ara sí. Bon dia! Bon dia! Ei, que sóc aventurer, eh? Bon dia! He fet la volta al món en bicicleta. He anat en llac. He creuat l'oceà Atlàntic. Ei, a rem, eh? Però sabeu què és el més important de tot? Pregunteu-me-ho! És que mireu, saps què passa a les persones que són aventurers com jo, d'aventurers? El que passa és que estem sempre del nord al sud, hem visitat molts països. Jo he conegut a moltes persones. Sí, en sèrio, aviadores. Que van creuar tot l'Atlàntic. Sí, submarinistes. Ara ho descobrireu. Tinc els seus noms així, en pilotetes de paper. Els meus amics que m'han ensenyat coses, els he posat en este llibre d'ací. I el primer voluntari que alça la mà diré, tu, vale? Un aplaudiment, i es neu? Es diu el neu? Un aplaudiment per a neu, vinga! Mira, a poquet, i si el cansen m'ho dius. A veure. Sense tens experiència com a navegant i sense saber navegar. Ja. Adriana, vale, va, Adriana, ja que ves. Puja tu també. Vale. Pugeu les dos. I tu has vingut, cuidant això, tu apareixes, jo el gire i em dius...